Sí, ja m'havia dit el rei Bardoc que un parell de merdes seques de la Bisbal d'Empordà em vindrien a veure. Però no em pensava pas que em trobaria amb un parell de guerrers de patacada que volen arriscar la pell inútilment, enfrontant-se al príncep dels guerrers. Escolteu-me bé, mitges merdes. Ja sé que sou un parell de bojos suïcides que no s'estimen la vida. I algunes coses no les podeu arribar a entendre perquè sou uns curts de cambals. Però uns guerrers de pa sucat amb oli com vosaltres no tenen res a pelar contra mi. Així que jo de vosaltres tornaria a casa i em prendria un got de llet calentona, parell de tanoques. Diuen que el gos feble borda més que el gos fort. Si sou capaços d'entendre això, us adonareu que uns pelacanyes com vosaltres no m'arribeu a la sola de la sabata. Jo, a diferència d'uns patates de segona com vosaltres que prefereixen estar de gatzara amb els amics, m'he entrenat sense descans mentre alguns us heu gratat la panxa. Així que ni se us passi pel cap pensar que podeu tenir la més mínima possibilitat de plantar-me cara. Misèries! Va, ja n'estic fart de tanta comatieta. No tinc tot el dia per perdre el temps amb uns ninots de llautó. Espereu-vos un moment i us envio a la porra. Vinga, aquí us espero, tifes. Què us passa, Carles i Pol? Que us heu esgarritat de cop, gallines? Tant xerrar i sou de mantega. Us ha arribat l'hora, brètols. Us aplanaré les costures, cucs de terra. Us dono un minut per desaparèixer de la meva vista, sabatots, o us converteixo en pols. Quan arribeu a l'altre barri, saludeu el pallasso d'en Son Goku de part meva. Atac invencible d'en Super Vegeta! Yeah!